Derrota 3-2 del Palma Futsal a la pista de l'Espil Vidal-Ribera Navarra. Matías Rosa ha fet el primer al minut 3 del partit. Bona per a Tan Hansa, que acaba al fons de la xarxa. En aquesta jugada hauria pogut arribar al 0-2. Doble intervenció del porter dels navarresos i 6 minuts després ha arribat l'empat. Errada defensiva i CP marca. Era el minut 9. Quintela també hauria pogut fer el segon del Palma, però la pilota surt desviada. I acte seguit ha arribat el 2-1. Gran jugada de Lemine, que culmina amb el segon gol dels navarresos. Bona acció de l'exjugador del Palma, que supera Carlos Barrón. En el darrer minut de la primera part, Barrón ha evitat el tercer. El porter posa el peu i desvia el xut de David Pazos. I ell mateix, Carlos Barrón, ha iniciat la jugada de l'empat. Serveix ràpidament i l'àrbitre xiula mans del porter fora de l'àrea. Falta sense barrera, que Catella ha transformat en gol. En l'empat a 2 han arribat al descans. A la segona part, Carlos Barrón ha continuat de protagonista. Bona intervenció del porter del Palma Futsal. L'empat a 2 s'ha mantingut fins al darrer minut. Tomàs Braga perd la pilota i Ferran Plana assisteix a Pedro, que fa el 3-2 definitiu. Derrota del Palma, just la setmana abans de debutar a la Copa d'Espanya. Mireu això, al final del partit hi ha hagut picabaralla. Sergio González toca la cara de Lolo i ja hi ha hagut trull. Ja tenim nervis i discussions armats. Els jugadors s'han encarat, però la cosa, afortunadament, no ha passat d'aquí.